El filial del Centre d'Esports Sabadell ha aconseguit la primera victòria de la temporada. Ho ha fet amb un partit vistós que ha convençut a l'espectador local. La primera part dels arlequinats ha sigut pràcticament perfecta. L'equip ha sortit amb intensitat. Una sessió servida per Miquel Ostrell ha estat a prop de significar el primer. Tot i això, no s'ha fet esperar gaire. Al minut 4, després d'un servei de banda, Alejandro Suárez ha aprofitat el refús del porter rival per marcar. El Sabadell no ha afluixat i la seva alta intensitat i concentració tampoc. Moja Sahel ha robat una pilota i ha marcat un gol des del mig del camp quan el porter estava avançat. A la segona part ha canviat la dinàmica. Els de Conrad García també han sabut aguantar el resultat. Xavi Manrique ha sigut expulsat en vermella directa després d'una agressió sobre Quim Utgés, just quan els de Lleida gaudien de les millors ocasions. Tot seguit, Soler Sidibé ha aprofitat un contraatac per reenganxar el Lleida dins del partit. Però l'alegria visitant ha durat poc. El Sabadell B ha elaborat una bona jugada a través de combinacions que han acabat amb el gol d'Utgés. Sí, crec que hem jugat un partit que ja ens mereixíem fer-ho, perquè menys l'últim partit de paral·lada veníem fent les coses molt bé i l'equip, doncs, lluny de venir-se baix, doncs, s'ha refet, ha cregut amb el que es feia i crec que des del primer minut fins en la majoria de les fases del partit hem estat millor i hem sortit a un nivell i a una marxa que no havíem sortit fins ara i amb una ambició a la pressió i a l'esforç defensiu altíssim. Amb aquesta victòria, el filial del Sabadell surt del descens i suma 5 punts a la classificació.